no voldria començar sense agrair l'esforç, la dedicació de tots els companys, companyes que estan treballant aquí o que han treballat en aquest equipament i que han fet possible que avui la nostra biblioteca sigui un referent cultural, ja no tant del barri, sinó del districte. Soc l'Isaac Barratxina, soc l'actual responsable de la Biblioteca del Nord i el motiu d'aquest vídeo, d'aquest audiovisual, és per posar en valor la funció de la biblioteca pública en el si de la comunitat, en el si de la societat i en particular la nostra, la Biblioteca del Nord. Aprofitant l'efemèride, la biblioteca aquest any 2019 ha fet 10 anys, el 25 d'abril de 2009 va ser inaugurada. Jo soc el Francisco Javier Benito, soc l'educador social d'aquí de la Biblioteca del Nord. Estic aquí perquè es tracta d'un equipament que té necessitats especials, és l'únic equipament que hi ha al barri, així públic. Ajudem a fer els deures als nens i nenes, sobretot aquells que tenen més dificultats a l'hora d'estudiar. Muntem activitats i tallers de manualitats, tallers també de lectura. També tenim un projecte que es diu Gol Nord, que és un projecte de futbol sala social. Fem que nens i nenes participin junts i a través del futbol treballem aspectes com el companyerisme, el respecte, la solidaritat. Hacer actividades con personas, divertirse, pues pintamos o hacemos dibujos, cosas. 3 días, 4, depende de qué día tengo deberes o si me aburro. Pues vengo para hacer deberes, para leer y para conectarme. El día que nos toca entreno, pues nos ponemos con el Pachi, el de la Biblioteca del Nord, y nos ponemos todos los amigos a jugar como a fútbol sala. Cuando tengo deberes solo vengo aquí para que me ayuden. Pues para estudiar y trabajar, hacer trabajos que nos mandan del instituto. Encima va muy bien porque tenemos el instituto aquí al lado y por cercanía pues es la que mejor me pilla. Pero está muy bien para concentrarte y si tienes algún sitio, o sea, si tienes que hacer algún trabajo con amigos, pues es un buen sitio para quedar. Aquí a leer el mundo deportivo, los periódicos deportivos. Sí, algunas veces te me llevo libros para leerlos en casa y vengo 3 días a la semana. Pues para estudiar, básicamente. Como yo vivo lejos, entonces salgo de la universidad y no me puedo ir a mi casa. Entonces voy a comer a algún sitio y vengo aquí a estudiar. Porque lo necesito, básicamente. Sí, normalmente 2 o 3 veces por semana. También depende si tengo exámenes. Normalmente si tengo exámenes pues vivo aquí prácticamente. Bueno, vengo básicamente porque me pilla cerca de casa, la verdad. Aparte de que la gente normalmente suele respetar el silencio aquí y bueno, se está bien. Suelo venir 2 o 3 veces por semana, dependiendo de los deberes que pongan, de si hay exámenes o no, pero bueno, unas 2 veces por semana. Bien, la verdad, siempre están dispuestos a ayudarte y bueno, siempre que tienes cualquier problema o algo les preguntas, son bastante correctos. Hem d'entendre aquesta biblioteca amb una particularitat, que és una biblioteca amb un marcat caràcter social fruit de l'entorn on es troba. La biblioteca es troba ubicada, pels que no ho sabeu, a la Planada del Pintor, amb usuaris amb cert risc d'exclusió social o amb cert risc de vulnerabilitat en aquesta societat. Per tant, des de la direcció i des dels companys, l'Ajuntament, la Diputació, apostem per el concepte aquest, que és la biblioteca la que s'ha d'adaptar a l'entorn i no l'entorn que s'ha d'adaptar a la biblioteca. I d'aquí el seguit d'activitats d'índole diversa. Veureu un taller d'insectes,
taller de bombolles de sabó. Un planetari. Ja veieu que són activitats, algunes més lúdiques, altres més de caire científic, i més enllà, i per suposat, del valor que té la biblioteca. No volem deixar de perdre l'essència que ens caracteritza com a equipament cultural i de referència, com és una biblioteca on la seva missió ha de ser, entre moltes altres, el foment de la lectura i l'aprenentatge continu al llarg de la vida. Hem de promoure aquest accés universal sense haver-se de registrar, totalment gratuït, es poden fer ús de moltíssims serveis i puguem treballar valors com el respecte, l'educació, i d'aquesta manera podem millorar la convivència necessària al barri, tant a l'interior com a l'exterior de la biblioteca. Jo soc l'Anna i juntament amb la Raquel portem la sala infantil, la que veieu aquí. Voldria explicar una mica que aquesta sala infantil, a banda de llibres i de CDs i de pel·lícules, és una sala que és molt activa, o sigui que s'hi fan moltes coses. Aquí els nens venen a connectar-se, nens i nenes, i també a fer deures, i a més organitzem clubs de lectura infantils i també laboratoris de lectura per nens i nenes. El concepte seria que una biblioteca és un ésser viu, no és només un magatzem de documents, sinó que s'hi fan coses, que passen coses aquí. I això ens sembla el més important de tot plegat, donar vida a la biblioteca, que les persones que viuen a prop, que viuen al barri, puguin tenir aquí una mica com un centre cultural. El concepte de biblioteca ha evolucionat molt en els darrers anys, no és només això un dipositori de documents, sinó que es tracta d'intercanviar també experiències i que totes les persones que estiguin aquí a prop en puguin gaudir de la bona convivència i també de tenir vida, trobar projectes, trobar activitats que els engresquin. Tenim un vincle estret amb les entitats de discapacitats, del col·lectiu de discapacitats. Tenim un fons de discapacitat i això ens permet, mitjançant la dinamització d'aquest fons, participar activament, ja no només a nivell de barri, sinó a nivell de ciutat, en el programa estable d'activitats que es porten a terme en el si d'aquest col·lectiu. També tenim un fons especial en Poble Gitano. Som, si no ho dic malament, l'única biblioteca de Catalunya, en aquest cas biblioteca pública, que recollim aquest fons, aquest tipus de fons, i d'aquí també un seguit de propostes i d'activitats que neixen fruit de voler dinamitzar aquest fons especial. La biblioteca aposta fortament per tot el que és l'aprenentatge diari. És un espai on compartim inquietuds per la millora del civisme, de la convivència, de poder normalitzar un barri, com us deia, amb una particularitat especial com pot ser col·lectius vulnerables a la societat. Finalment, m'agradaria agrair l'esforç tant de la Diputació com de l'Ajuntament, com de tothom que ha fet possible, sense deixar-me ningú, que avui puguem estar dient de nou que aquesta biblioteca, que la Biblioteca del Nord, és un referent cultural de la ciutat, té un ventall de recursos immensos que us posem a la vostra disposició i que per molts anys podem seguir celebrant.